Bé, no us ha passat mai que... Deixem treure targetes, que estan les targetes perquè al mig, soc un liant, eh? No us ha passat mai que li feu una foto a una persona guapíssima i surt lletja. La persona surt lletja. O fas la foto i te n'adones que dius tio, que hi ha la porta oberta del lavabo i hi ha cagant no sé qui. Però què fas? Llavors, la feina perquè això no passi és del departament de fotografia. És molt important. Entrega el premi l'actor Enric Barba. I els nominats són... Bernardo Hernández, per un buen amigo. Por eso han dejado las balizas. Bueno, venga, vamos a hacerlo cuanto antes, que estoy hasta los huevos de ese puto. Luis Ángel Pérez, per Hierbabuena. Y chicas de mi edad no vienen. Menos. ¿Qué coño te pasa? Ángel Amorós, per Como yo te amo. Estoy segura de que sí. Albert Pascual, per Marcianos de Marte. Hola, bona nit a tothom. Tinc que dir que és un immens plaer poder estar aquí amb tots vosaltres i encara més plaer poder entregar aquest premi. Moltes gràcies. El premi a la millor fotografia és per l'Albert Pascual, per Marcianos de Marte. Pues moltes gràcies. Gràcies perquè em fa molta il·lusió. Gràcies al jurat, al festival i a tots, però sobretot gràcies a vosaltres, perquè sense gent com vosaltres que mou el cul de casa i ve a veure pel·lis, nosaltres no existiríem. Moltes gràcies.